Bueno, adéu. Aquí tenim els que normalment la gent consumeix. Este és el pebràs. Vale? Fa temps que ha crescut, pot picar una miqueta, però és consumible. Vale? Després tenim, aquí que tenim el rovelló verd o pinatell, llavors d'estos n'hi ha de tres classes. Però veu el que vos dia, este rovelló, un que no està molt entès, que anem a buscar rovellons, se troba este i el carrega, sin embargo este sí, és dolent. I se fan liles, són venenosos, però hi ha un que també està lit, l'obitxac és bo. No, l'obitxac, n'hi ha un altre. N'hi ha uns, n'hi ha un parell que es fan quan tu els guises, la llet, o sigui, la que porten, llavors què passa? Se fan liles. Llavors, clar, tu mires allò i dius, ui, però són comestibles. Sí. I un dels casos és l'obitxac. Mm. Si passa que no tenen massa excel·lència culinària. Pela, i el vaig pelar i se me va trencar perquè jo no sabia i, claro, jo pensava que era més dura i llavors se me va farcir. Els llistes se van posar molt grocs, veritat que quan la taus? A mi també me passa. Que jo no he consumit, o sigui, jo de mataparent. Què passa? Que el mataparent ha de ser molt... El tronxo, o sigui, que es trenca de seguida. I després una cosa que va bé també és netejar-lo de damunt. Mm. En un drapet humit o en un paper de cuina humit. I veureu que li saltaran tot un munt d'exfolis. Tenen cosetes molt marrons, allò, inclús mos, també quan ho consumiguéssim... Sí, també això. Molt bé. Doncs d'estos, si no m'ingéssim, bueno, això ho dic ara. Que bon estic. Perquè normalment les fem ja no mengen. I veieu? Sí, que es diu l'orella de gat. I no... No tenen massa gust, vull dir que... Tots aquests rovellons normalment se tenen que mesclar en altres espècies. Pots errar també, no? Sí, ja... ja. Allà la veureu. N'hi ha una que es menja, jo no he menjat. Però l'hem de saber diferenciar, que quan la veiem és molt groga. O sigui, és més groga, una n'hi ha més esblanquida, a veure, aquí no es diferencia massa, saps? Perquè, claro... I llavors, quan la veiem... Sí, jo no he trobat aquí. Sí, sí. Jo no he trobat aquí. Això, és d'això, petit. Heu vist el que fa este? Què? A veure... Què ha fet? Mira. Vam portar-me-la. I aquí tenim la llànega negra, o la pegalosa negra. Pegalosa? I este és un rovelló molt excel·lent. Una cosa. Llavors, aquí damunt... Aquí damunt lo podeu trobar, que té, el que passa que això també... A veure, este rovelloso que vos dic, que això és per a mesclar en altres rovellons. Aquí hi ha gent que l'agafa, jo no l'agafo. Llengües de vale? Que vos quede ben clar, o sigui, els mirarem 40 vegades el que vosaltres vulguésseu. Pregunteu, anirem en el grup, a banda i banda de les taules, vos aniré explicant ja una miqueta. Pregunteu, va, vosaltres. Per exemple, aquí nosaltres tenim que és el que brà. Veu? Llavors és un rovelló que es fa, això se li diu el barret, que es fa, arriben a ser bastant grossos. I baix això es diuen les làmines. Ah, sí. Llavors hi ha... Llavors aquí hi ha diferents cualdes. Este el podem menjar, vull dir que... Però n'hi ha unes altres que piquen moltíssim, que les podríem menjar també, perquè hi ha rovellons que piquen molt. Llavors, perquè siguin més consumibles, estos rovellons se mesclen en altres varietats. Vale? Però si un no el coneix, jo ben vaig al port, veig este, els puc agafar. Veu? Perquè clar, jo no el conec molt i si està sec, se poden confondre. Veu, de baix també? Llavors què passa? Se pot confondre. I llavors este me donaria molt mal de panxa, no haurien de ser un d'estómac. Aquells salten d'una manera i aquí salten d'una altra. Llavors què passa? Aquí, veu, lo mataparent, o sigui, fa una esponja, i llavors a través dels tubs ell és el que elimina les espores, aquelles a través de làmines. No té massa valor culinari. Llavors què passa? L'hem de mesclar, lo podem mesclar-lo en l'obitxac, que ho tenim aquí, veieu, surten primer. Que és llavors podem fer una mescla, o sigui, dels rovellons. Per exemple, veieu este d'aquí és molt calç. Mireu, si diguéssim l'anell seria fixa, no li corre, en este, veu aquí l'anell, o sigui que... És com si estigués a mòbil, perquè com ja no s'aguanta... Home, pensa que aquests rovellons, o sigui, els han baixat del dissabte, llavors, clar, el dissabte està vint. Tots els d'aquí, veu, són tòxics. Què passa?
Veu este que té les puntets estos blancs així? Doncs pues estos són els insectes. Se li van a ment, els maten. Se fulminen. Sí, que els mosquitets i tot això, tots els que li van apareixent, bueno, els deixen però fulminant. Són bons. I estos tenen propietats medicinals, o sigui, són bons per al colesterol. Igual que no el tenim aquí, hi ha una varietat que l'hauré vist, bueno, si heu anat al mercat o algun llibre, que es diuen sitaquis. El rovelló sitaqui és originari de Xina, el que passa que ara se torna groga. Vol dir que no són bons. Estos, los talles i la llet és roja. O sigui, aquí si els tallàvem la llet quan ho talles, per això, quan consumim este rovelló, orinem molt de color, groc o taronjat. No sé si vos hi heu fixat. Sí. Què passa? Este rovelló també s'ha de tindre a la soca de l'arbre. Tots estos d'aquí. Este d'aquí se fan els garrofers. N'hi han d'olivera. Ara, tot això no és comestible. ¿Vale? Són rovellons que no són comestibles. Què passa? Que els fongs, quan s'adherixen a les branques, se'ls va matant perquè els hi va minvant la sàvia. Llavors, per això a vegades al bosc veureu que hi ha uns arbres, el converteixen en pols i el converteixen en un rovelló medicinal. Té propietats medicinals. Veu? D'una cultura a una altra, si hi ha diferència. Hi ha, però bueno, n'hi ha d'un munt de colors i són molt bonics, perquè quan els veus tenen tot el color viu d'ells. I sempre fan com un musguet. Una pols verda, com si fos un pet. Un petelló. Llavors, aquesta pols podem condimentar, o sigui, guisos que podem fer nosaltres. I li dona un molt bon sabor. Estos d'aquí. Aquestes són les llengües de bou. Un brocolí. Claro, bueno, no sé, hi ha un brocolí que té una forma molt peculiar. Este hem d'anar molt al tanto, perquè n'hi ha un que és el comestible, que és el més gros. Jo també n'he mitjat. Fent un trasplantament, vull dir que mos quedaríem... Bueno, per la història, ens quedaria. Este és tòxic. El d'olivera, este, si els pares tenen algun tros d'olivera, les cabres que hi ha al port, se'l mengen, este rovelló. És un dels rovellons que a vegades els trobes mossegats. Llavors, minuts. O sigui, este d'aquí, si ho trobàvem així, tot estaria ple de mucositat. Com si li haguessin passat els caragols per damunt. Ho deixem la barra, no? Perquè us imagineu una miqueta.